Bueno, esta és una pista, Demà sí que tindreu una potser. Ha arribat l'hora d'enfrontar les comarques del camp. En els propers vídeos ens enfrontarem les unes a les altres. Prepareu-vos per la batalla de preguntes. Us donaré un minut, que cronometraré, i a veure quantes preguntes ens heu de respondre. Que respongui qui vulgui. Esteu preparats? Vinga. Sí? Vinga. Vinga, va. No, aquest no farem, perquè ja us he fet una pregunta. Bueno, esta és una pista, Com es diu la branca de la ciència que estudia el cervell i el sistema nerviós? La branca de la ciencia. La psicologia. Vinga. No sé. Psiquiatría. No. Neurociencia. Voleu passar? Sí. Quin trastorn es caracteritza per alternar episodis d'eufòria i de tristesa profunda? Bipolaridad. Sí, trastorn bipolar. Com s'anomena la pèrdua sobtada i temporal de la memòria? Alzheimer. No, soy Dori. Amnèsia. Amnèsia. Què vol dir que un símptoma és crònic? Es per sempre. Que aquella malaltia és per sempre. Perfecte. Quin sentit és més potent per evocar records? Quin dels 5 sentits? El nas. Les olors. L'olfacte, molt bé. Molt bé, l'olfacte. Quin neurotransmissor està principalment relacionat amb la felicitat? Un neurotransmissor de la felicitat? És que no entès la pregunta. Com? Yo paso. Dopamina. No sé, pasamos. Vale. La serotonina, però seguim. Era la serotonina. Ai. Quina part del cervell és clau per formar records? Hipotàlem. Quasi, l'hipocamp. Hòstia, tio. Com es diu la reducció progressiva d'un medicament psiquiàtric? Podeu passar, si voleu. Reducció. Quina estructura del cervell processa les emocions negatives bàsiques com la por? Hipotàlem. Ai, quasi l'amígdala. I la ciència era la neurociència, o la neurologia. Igualment, enhorabona. Sol rima el títol. Jo tinc amnèsia. Demà sí que tindreu amnèsia, potser. Què tal? Molt bé. Bé, us heu pogut lluir. Xulo, molt bé. Molt guai. Doncs moltes gràcies pel vostre temps.